Just veiem la presentació del Festival Ressona de la setmana passada. Per això avui hem convidat el president de l'agrupació coral de Cardedeu, Jaume Sala. Jaume, moltes gràcies per ser aquí. a no vosaltres per convidar-me. Aquest divendres, com dèiem, comença la 17a edició del Festival de Música, que aquest any té nova imatge i nou nom, Ressona. Ens deies que el motiu era que volíeu arribar a més gent. És que feia falta que arribés a més gent a aquest festival? Sí, home, sempre fa falta arribar més gent perquè a Cardeu costa bastant a vegades d'omplir els espais de, de gent i, i volíem trobar això, un, un nom que ens defineixi bé i que la gent recordi que Ressona és al març un cap de setmana de música i ens va semblar que era una bona manera de fer-ho però per molt que canvieu nom o imatge, això no canvia els 17 anys que porteu de bagatge a darrere, no? no sé. Una mica, quin és el balanç que en fas d'aquesta trajectòria? Home, la veritat és que és per estar-ne molt i molt contents, perquè ha passat gent molt important, perquè si hem de treure noms, doncs des d'una Sílvia Pérez Cruz o un Lluís Llach, o, o les corals les millors que hi ha a Catalunya, i per tant, vull dir que, que ha passat gent molt important, per tant, això, per un festival i per una, per una entitat humil com nosaltres, doncs és un orgull total. Quines són les novetats que podem trobar en, en l'edició d'aquest any respecte d'altres? Mira, en guany, una, com a novetat, novetat, és l'O del cinema, que ho farem al, a l'Esbarjo a les 5 de la tarda del dissabte. És una pel·lícula, lògicament, de temàtica eh, musical, és el Copying Beethoven, que és els últims mesos de vida de és una ficció, els últims mesos de vida del Beethoven, mentre estava pendent d'estrenar de, de la novena sinfonia de Beethoven. I el bo que té és que, a més, estarà introduïda i explicada per un gran musicòleg i comunicador com és el Joan Vives, que, a més, Guicardadeu el coneixem molt bé perquè a l'aula de cultura ha vingut un bon grapat de vegades. I a banda del cinema, explica'ns una mica tota l'agenda de tant de divendres, sabta i diumenge, perquè tots els cardedoencs puguin apuntar. Això, això, a veure si s'hi apunta molta gent. Bueno, començarem el divendres sí. al Centre Cultural, a les 9 del vespre, amb l'Eva Fernández Grup. És ja, se'ns ve a presentar el seu disc eh, en solitari. Havia fet algun disc, però amb la banda de, de la les de Sant Andreu. I ara aquest és, és d'ella sola la veritat és que és una veu magnífica, una veu molt potent i que crec que ens, ens ho passarem molt bé, és una bona, molt bona proposta. El dissabte està ple tot el dia. Començarem al matí a dos quarts d'onze amb les escoles de música. És una, eh, una idea de, de, de buscar la col·laboració d'altres entitats i d'altres eh, gent de Cardedeu per, precisament per arribar a més gent amb el festival i tenen una hora cada escola de música té una hora per actuar i hi haurà els eh, uh... que ara m'he perdut a l'escola Lluís Cullell viu la música sí. i Can Canturri vale, cada un farà una, una hora per demostrar per mostrar el que estan fent a l'escola de música i per tant doncs, bueno, serà, quedarà un, ben, ben omplert al matí a la tarda, a les 5, tenim lo del cinema i a les 8 del vespre, al centre cultural, llavors hi ha l'actuació coral. L'actuació coral no pot faltar mai, aquest any és el fòrum vocal, és un, una formació de Barcelona, són gent molt jove, 35 cantaires, tots eh, formats en música, per tant és un, és un concert acompanyat en piano, que la veritat és que serà molt maco i que val molt la pena. I després ja passem al diumenge. El diumenge aquí tenim la col·laboració de Cardances, també hem buscat gent que, que col·labori amb nosaltres, cardances que ens farà ballar i que ens farà bellugar el cos amb el, amb el grup de la Garriga, que és Terra de Sons, que també ja han vingut per aquí a Déu alguna vegada, i després de la tarda, a dos quarts de set, al Centre Cultural, el que és música clàssica en majúscules. El Quixote Quartet és un quartet de, de música, un quartet de, de corda, i ens ofereixen les set últimes paraules de Crist a la Creu, del Haydn, que és una peça molt maca, molt potent i que ens farà gaudir que tots els amants de la música clàssica no se la poden perdre. Sí, tenim una mica oferta per tothom, no? Per tots els gustos. Per tots els gustos. Cinema, dansa, música... Tots els actes són de pagament, oi? Vosaltres sou dels que creieu que la cultura sempre s'ha de pagar? No, mira, tots els actes no són de pagament. Hi ha dos actes, els actes del carrer són gratuïts mm i el, el, el cinema es paga el mateix que amb qualsevol altra pel·lícula que es fa a l'esbarjo, i al centre cultural els preus s'han de pagar, però la veritat és que són molt mòdics. El, el divendres i el diumenge són 12 euros i el dissabte són 6, amb els descomptes, que hi ha infinitat de descomptes, que, i són sempre al centre cultural. I dient lo de si s'ha de pagar la cultura, bé, els artistes cobren, i per tant algú d'algun lloc han de sortir els diners i sort en tenim dels patrocinadors que en tenim molts i per això podem fer aquest, aquest festival perquè el, el per pràcticament tres quartes parts del cost global del festival del Ressona surt de la butxaca d'aquesta gent si hagués de sortir de lo que paguem de, de les entrades ja faria molts anys que no faríem el Ressona ni el Festival de Música. Perquè no sé si precisament això, aquest tema, el tema d'aconseguir patrocinadors, és el repte més gran a l'hora d'organitzar una nova edició. Bé, es tracta de, de... Sí, perquè si, si, volem créixer i volem cada any portar eh, actuacions més bones, grups millors, doncs lògicament hem de, de, tenir una base de patrocinadors més gran i sobretot eh, tenir-los fidelitzats, cosa que, la veritat és que podem dir que ho estem aconseguint bastant perquè la majoria de patrocinadors que tenim ho són des de fa molts anys, alguns d'ells inclús des del primer eh, festival. Per tant, això és molt bo. I, per tant, nosaltres també hem de fer l'esforç que es visualitzi la seva imatge per tal de que eh, això per ells tingui un retorn, o sigui que, que per la gent que posa diners al festival hi hagi un retorn doncs, de publicitat, per dir-ho manera, de que la gent vegi que, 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 és una gent que ens, ens recolza i que està amb nosaltres. I una mica quines són les perspectives de futur? Quina salut té el festival? No, pensem que la salut la té molt bona, vull dir que nosaltres tenim totes les ganes del món de continuar-ho i, i la veritat és que, lògicament, ara estem per al 17è, i a partir de dilluns ja començarem a pensar en el 18è. Ara, de moment, hem de gaudir d'aquest 17è i ja parlarem de l'altre. Bueno, les ganes són de les coses més importants. Jaume, doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. I res, convidem a tots els cardedeuencs que s'apuntin a algunes d'aquestes activitats, si no poden a totes. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.